Avui a l'Espai Va d'Animals coneixerem la Shaina i l'Ishmir, els dos gats que ha adoptat fa poc el cantautor Eduard Costa i la seva família. Parlarem amb aquest artista que ha iniciat el projecte propi de l'últim indi després de deixar els Amics de les Arts i on el trobarem aquest estiu amb concerts, entre d'altres, a Sant Pol de Mar, als Banys Terrides. Què tal, Eduard? Benvingut, com estàs? Hola, Bàrbara, un plaer ser aquí i que doneu espai a parlar d'una cosa tan important com els animals de companyia. Tu tens dos gats, ara mateix per on paren, per exemple? Exacte, ara els tinc a dalt i a aquesta hora, a la que apreta la calor, es queden com els tigres estirats allà i adormits i deixen que passi i òbviament a la nit és quan s'activen i és quan hi ha les corredisses, no? Quan hi ha amunt i avall aquella hora màgica. Que es desperten. Escolta'm, heu passat de tenir-ne cap a dos. Com és això? Sí, això va anar així. Això va ser que en Pablo, que és el meu fill petit, anava fent campanya de que volia un gat, que volia un gat, que volia un gat. I amb la meva dona, la Ximena, dèiem, bueno, doncs anem a escoltar, no? Però tenim clar que no tindrem cap gat, però bueno, escoltem-lo i a veure què ens explica. I fèiem com unes taules rodones amb tota la família, érem els quatre, amb en Lluc, en Pablo, la Ximena i jo, i vinga, anar parlant del gat, avantatges i inconvenients, que representa, que si li hem de donar menjar, que si li hem de canviar les caques, que viurà aquí a casa, que quan anem de vacances, que no sé què. Al resumir tot això, va anar guanyant la part de dir... Vam fer com una reflexió, la meva dona deia, esclar, jo he tingut dos gossos, un gat de petita, no? I va començar a connectar amb com els animals de companyia l'havien acompanyat, no? Jo havia tingut alguna experiència de més jovenet amb algun gatet, però quedava molt llunyà. I a partir d'anar parlant vam dir sí, no? I els dos ens vam mirar i dèiem, encara no em crec que acabem dient sí a això. I llavors, quan vam anar a buscar un gat, ens van recomanar molt tenir-ne dos, perquè un gat li va més bé estar amb un altre gat, i llavors vam agafar el gat d'una camada i un altre gat d'una altra camada, un mascle i una femella, i són dos gats. La Shaina va ser la primera que va arribar, que ara deu tenir 5 mesos, i l'Ishmir, que en té 4, i són totalment diferents. És impressionant. Es porten bé? Es porten superbé. Va ser molt màgic la rebuda. La rebuda vam veure la part aquesta superanimal de que tira les orelles enrere i com que marcava, no? La Shaina ja hi era, portava 2 setmanes, marcava el territori i res, l'endemà ja dormien junts, vull dir que una cosa impressionant. Però són molt diferents, o sigui, l'Ishmir és explorador, pioner, ho prova tot, la Shaina és molt més previsora, ho ha de tenir molt clar fins que no s'acosta perquè la manyaguis una mica, no? En canvi, l'altre se'n posa aquí al coll a dormir, vull dir que és una passada. Quins noms tan suggerents, no? Shaina, Ishmir, d'on han sortit? Mira, vam fer votació popular. Cadascú a casa va posar una llista de noms i després vam anar votant tots i va sortir Shaina. I l'Ishmir, com que ja és el segon i sempre els segons tot va molt més ràpid, vam dir Ishmir i ja va entrar directe i ja està. I són noms inventats, vull dir que... Caram, quina creativitat. Doncs, Eduard, què tenen de bo els gats? Què és allò que més t'agrada d'ells? Els gats tenen sensualitat, delicadesa, són supernets, són elegants, et desperten en tu una cosa molt animal i visceral. Jo crec que tots els animals de companyia. El que passa que ells tenen aquesta... No sé, quan tu els veus, com els gossos o com els cavalls, no? Quan tu els veus panxa amunt, revolcant-se a la rajola calenta de terra, et desperta alguna cosa i t'adones que moltes vegades vius aquí dalt tot el dia, fent coses i planificant coses, i quan els veus en ells alguna cosa que ja tenim, que és l'entregar-te al sentir, no? I a mi m'està arribant molt això, de dir, hosti, paren, no foten res, però estan aquí revolcant-se el test que tenim en terra, jugant amb la sorra, revolcant-se aquí amb la terrissa del terra. Hi ha alguna cosa molt animal, no? I és molt agraït recordar això, no? Perquè vivim tot el rato aquí dalt, amb les trucades, i ara vaig això, tot el dia fent coses, i és com que ens desconnectem una mica del cos i de què sentim i de com estem, i allà veus els gats i t'hi tornen a portar, no? I
som el mateix. Sí, ens ensenyen molt i molt els animals. Escolta'm, Eduard, quin llibre o pel·lícula d'animals ens recomanaries? Un llibre, una pel·lícula que t'hagi agradat? I per què? Mira, a la biblioteca, anem molt sovint a la biblioteca i allà hi ha moltes vegades llibres recomanats. I abans d'agafar la Shaina i l'Ishmir, doncs havíem tingut per casa, que llegíem amb els nanos al vespre, un llibre que es diu Libro de mascotas y sus famosos seres humanos. És un llibre d'una noia que es diu Anna Gallo i Catherine Quinn, i és un llibre on et parla d'un inventor famós o d'un personatge famós i el vincle que tenia amb un animal de companyia, no? I va des de Freud fins a Picasso, no? I t'explica la història de com aquesta gent tenia una relació molt propera amb aquests animals de companyia que no han passat a la història i que ningú els coneix, però que segur que també hi eren en els seus processos creatius i en els seus processos de descoberta. Per tant, em va fer gràcia aquesta mirada, no? De dir, veies algú, que són els animals de companyia que estan fent alguna cosa, i allà se'ls dona visibilitat, i m'agradava. I és molt amè, perquè és 2 pàgines per personatge, t'explica com coneixen l'animal i quin vincle tenen amb l'animal. Doncs moltíssimes gràcies, Eduard, per acompanyar-nos avui en aquest capítol del podcast i gràcies per explicar-nos el vincle que teniu amb la Shaina i l'Ishmir, els vostres 2 gats. Molt bé, un plaer, Bàrbara, i fins una altra. En els teus ulls ho veig tan clar.